ja cap al Cosmo perquè allà es pot veure l'exposició Mediterrani, el nostre mar, com mai l'has vist, la mostra repassa la riquesa natural i la història d'aquest mar i les cultures dels països riberencs, i també analitza un futur amenaçat per uns índexs de contaminació i explotació molt elevats. L'exposició l'ha anat a veure la Fina Brunet i ens ho pot explicar ara mateix. Fina, bon dia. Com, com està el nostre futur? Doncs bon dia, Helena. De fet, el nostre futur eh, és el que es planteja en aquesta exposició, perquè, per exemple, quan el visitant arriba, com ara nosaltres, veu primer de tot aquest plafó, on es pregunta com veus la Mediterrània. El percentatge, quan entres, és majoritàriament que la gent pensa que la Mediterrània és un lloc de vacances, és un lloc per anar a pescar, és un lloc per divertir-se. Però quan surts et tornen a fer la mateixa pregunta, que es reflecteix en aquest quadre com veus la Mediterrània? Aquí els percentatges ja han variat. Resulta que el veiem més vulnerable que no pas un espai de pesca o un espai de vacances com en el primer plafó. Li hem preguntat, en aquest cas, en el sotsdirector de l'àrea de Ciència i Medi Ambient de la Fundació La Caixa, el senyor Ignasi López, què és el que els ha fet canviar d'opinió i així ens ho ha estat explicant mentre recorríem l'exposició. Veiem sobretot la riquesa biològica que té el Mediterrani, amb més de 17.000 espècies, però després, de seguida, quins són els perills, quins són els, els riscos que corre aquesta, aquesta gran biodiversitat. I això és així perquè el Mediterrani és un mar molt gran, el segon mar tancat més gran del món, i es regenera amb molt poc. Només cada 90 o 100 anys a través de l'estret de Gibraltar i amb molt poques aportacions hídriques. A més a més, té una gran sobrepoblació a les seves costes, a les seves riberes, i per tant això fa doncs, que hi hagi uns perills que veiem després durant l'exposició, algunes amenaces com la sobreexplotació, la sobrepesca, eh, la contaminació per aquesta sobrepoblació, que fa que aquest ecosistema estigui en perill. A més a més, eh, finalment, el que es veu en l'exposició és com eh, la recerca està intentant conèixer millor el Mediterrani i conèixer millor com podem actuar sobre aquest ecosistema perquè ens assegurem la supervivència i l'equilibri de, de l'ecosistema. No? La sostenibilitat del Mediterrani està en perill? Eh, sí que ho està, eh, com deiau o sigui, hi ha una gran sobre, sobrepoblació, i això comporta eh, riscos mediambientals per contaminació, per sobrepresca, però també per eh, causes globals. Eh? La, els que els experts diuen la sobre la tropicalització del Mediterrani. S'està escalfant i hi ha també una gran quantitat d'espècies invasores també. Per tant sí, és un mar eh, que encara té uns tresors biològics fantàstics, però sí que està en perill. Del que es tracta també és que eh, la gent coneguem directament que al Mediterrani no només hi anem doncs, a la costa a banyar-nos, sinó l'impacte que hi fem i que participin en aquesta exposició, coneguent-ho i, per... i, intervenint també. Sí, hem fet un pas més del que fem normalment a Cosmo Caixa, que a més a més de la interacció que tenim amb els eh, mòduls de l'exposició, doncs la gent ha participat abans i durant l'exposició. Per exemple, aquí davant doncs, tenim aquestes fotografies que han enviat més de 300 persones. Vam fer un concurs, una crida a través de xarxes socials, i van participar enviant eh, eh, fotografies d'animals i plantes i, i, i algues del Mediterrani. I aquí en aquesta vitrina tenim, podríem dir, enemics o espècies invasores a les quals també cal saber quina cara fan. Sí, és una de les grans amenaces del Mediterrani des de per diverses raons, però sobretot des de que es va obrir el canal de Suez i també pel que diuen els experts, la tropicalització del Mediterrani, perquè està augmentant lleugerament la temperatura. Doncs hi ha tota una sèrie d'espècies invasores, més de 600, que competeixen en recursos amb les espècies autòctones. Efectivament, és una de les amenaces de l'ecosistema. I a dia d'avui sabem quantes espècies de flora i fauna han desaparegut del Mediterrani. És difícil saber exactament quantes. Continua havent-hi un tresor biològic importantíssim i les, les investigacions que mostrem en aquesta exposició així ho demostren, però també hi ha hagut una, una disminució d'aquestes espècies. Per tant, és, és sobretot molt important donar a conèixer a l'ecosistema el que fem en aquesta exposició i mostrar com les nostres actuacions també són importants per mantenir la sostenibilitat del Mediterrani doncs una d'aquestes espècies que està patint els efectes de la contaminació la tenim aquí reflectida. Aquí, aquestes tonyines tan grans que s'intentaria de poder-les tornar a recuperar. Per fer aquest pas, per corregir els errors que hem comès, és molt important la recerca. I en la recta final d'aquesta exposició el que veiem doncs, és com s'estudia el Mediterrani per treure en profit, en aquest cas energètic, i també com hi ha altres projectes com els de la Universitat Politècnica de Catalunya que col·labora en la investigació del que és el fons marí exposició gràcies fina a Brunet al Cosmo Caixa i que, altra... posa altra... el cosmocaixa. El cosmocaixa, que posa en valor com les actuacions de l'home, com contaminem la pol·lució, quin mal fan a la a la Mediterrània, eh? Imprescindible una recomanació directa anar al Cosmo La tasca que fa el Cosmo Caixa a l'hora de divulgar no només el, a la, les les col·leccions, sinó l'educació, la sensibilització ambiental, no es paga amb diners. No, I com arriba no més a més en els més és petits és també, eh? Que forma part educació